Hola, sóc la Nona, de la companyia d'espectacles Fes-t'ho com vulguis. I avui, per celebrar el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI, l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes m'ha convidat a explicar-vos uns contes. Espero que us agradin. La història que us vull explicar és bonica com un conte de fades, però és una història de debò, que va passar a la ciutat de Nova York. Al mig de la ciutat de Nova York hi ha el Central Park i al cor del Central Park hi ha un lloc que estic segura que us agradaria molt, perquè està ple d'animals. Hi ha uns animals que tenen una trompa molt llarga. Molt bé! Elefants! També hi ha uns animals que tenen un coll molt llarg, molt llarg, molt llarg. Esclar que sí, les girafes. I també hi ha uns altres que són a ratlles i que fan... Molt bé, els tigres. Però la història que ara us vull explicar és d'uns animals molt elegants que van vestits així com jo, de blanc i de negre, i que caminen així. Els pingüins. La història que ara us explicaré va passar a la casa dels pingüins del Zoo de Nova York. Ja veureu. Del Zoo de Nova York, a la primavera és molt divertit perquè les senyores pingüines caminen molt elegants per davant dels senyors pingüins i els senyors pingüins caminen molt elegants per davant de les senyores pingüines. Quan un pingüí i una pingüina s'agraden, fan un ball molt bonic i se'n van a viure junts. Però hi ha dos pingüins, els dos són mascles, el Silo i el Roy, que no li fan gaire cas a les pingüines. De fet, les pingüines tampoc li fan gaire cas a ells. Ja veureu, són el Silo i el Roy. El Silo i el Roy van junts a tot arreu. Els hi encanta nedar els dos juntets per pescar, prendre el sol els dos junts o tirar-se pel tobogan de neu els dos junts. El Silo i el Roy també van fer aquell ball tan elegant i se'n van anar a viure els dos juntets. El senyor Graham, que és el senyor que cuida dels pingüins del Zoo de Nova York, de seguida va veure que el Silo i el Roy estaven enamorats. El Silo i el Roy van veure que les altres parelles de pingüí feien un niu. Doncs ells també van agafar branquetes, van agafar alguna pedreta amb el bec, fins i tot es van treure unes plomes i van fer un niu preciós. El Silo i el Roy van veure que la senyora pingüina ponia un ou. Doncs ells que podien pondre ous si eren els dos nois.
No, però no us preocupeu, perquè el Silo era molt llest i va tenir una idea. Va buscar i va trobar una pedreta rodoneta i blanca. La va agafar amb el seu bec i la va posar al seu niu. Així ja no tenien el niu buit. El Silo i el Roy van veure que les altres parelles de pingüí sempre cuidaven el seu ou. Mai el deixaven sol. Ells van fer igual amb la seva pedreta. La van tenir calenteta, calenteta, dies i dies. No va passar gaire temps que dels altres nius, dels altres pingüins, van començar a sortir ous. Ai, a sortir pingüins. Pingüins petits, petits. No us penseu, quan som tan petits, no som blancs i negres, Som grisos, tots descabellats, són moníssims. I de la pedreta del Silo i el Roy, que va sortir alguna de la pedra. No, de la pedra no va sortir res. Ells no ho entenien. Havien fet un niu tan bonic com els altres i havien cuidat a la seva pedreta dia i nit. Vosaltres ho enteneu, oi? I qui també ho va entendre va ser el senyor Granheit, el que cuida dels pingüins. Però el senyor Granheit va tenir una idea. Ell sabia de cada any que aquesta parella de pingüins cada any ponia 2 ous i que només en cuidava un. Doncs va agafar l'altre ou, va treure la pedra i els hi va posar un ou de debò, el Silo i el Roy. Quan el van veure, el van cuidar de dia, de nit. Mai el deixaven sol. Si un se n'anava, l'altre es quedava. Si un marxava, l'altre es quedava. Dies i dies van tenir el seu ou molt calentet, fins que un dia, de l'ou del Silo i el Roy, de l'ou del Silo i el Roy va sortir un pollet de pingüí petit, descabellat, moníssim. Hola! Un pollet de pingüí que de seguida va mirar i va dir: Papa! Papi! Papaito! Papuchi! Papis! El Tango, que així es diu aquest pollet de pingüí, el Tango va ser el primer pingüí del zoo de Nova York a tenir 2 papàs. Però jo no sé si ho sabeu, els pingüins fan una miqueta com les persones, que una o 2 persones grans cuiden a molts nens, les mestres normalment a l'escola. Doncs els pollets fan igual, els pingüins. 1 o 2 pingüins adults cuiden a molts pollets petits i aviat el Tango va poder anar a jugar amb els altres pingüinets. I així va ser que el Silo i el Roy van tornar a poder nedar junts, a prendre el sol els 2 junts, a tirar-se pel tobogan els 2 juntets. Això sí, cada nit, el Silo i el Roy tornen al seu niu, amb el seu fill, com fan les famílies de girafes, com fan les famílies d'elefants. Ells també són una família, com les famílies de tigres, com tots nosaltres, que cada nit tornem a casa amb la nostra família. I aquesta història ja s'ha acabat.